Benvinguts al Multisport. Avui veurem dos resums, amb bola de billar i futbol cadet B. Veurem un petit resum del partit d'handbol de billar que va enfrontar Club Handbol Ascó, Escola Lluís Vinyes contra CAC 7 Fundació Balmano Granollers, amb un marcador de 10 a 6 a favor dels conenques. Veiem el resum. Thank you.
Després de l'embol, veu un petit resum de futbol cadet B que ha enfrontat l'Escó contra la Gandesa, amb un marcador de 6-1 a favor dels conencs. Veiem el resum.
Fins aquí el Multisport d'avui. Us esperem demà amb el partit d'handbol a l'Evià que va enfrontar Club Handbol Escola Lluís Vinyes contra CAC 7 Fundació Balbano Granollers. Fins demà!